Hola, què tal? Molt bona nit. Terrassa rep la placa d'honor del Consell d'Europa. L'acte institucional s'ha fet aquest dimarts al vespre al Teatre Principal. Al llarg dels anys, només 72 ciutats de tot el món han rebut aquesta distinció. I de la resta de l'Estat, només l'ha rebuda Santiago de Compostela. Us ho mostrem en uns moments, abans altres titulars, al sumari. El Leitat ha organitzat la sisena jornada de la innovació a Catalunya. L'objectiu de la iniciativa és aprofundir en les experiències d'èxit per augmentar la competitivitat empresarial i el seu impacte econòmic. En els últims mesos, al Parc Vallès han obert nous locals com Mercadona o Media Market, però també en tanquen. El Gener Karting ja ha baixat la persiana i a finals d'any ho farà el Gimnàs Virgin. Jaume Leiva va quedar segon a la Beòvia Sant Sebastià, només superat pel plusmarquista estatal Carles Castillejo. L'objectiu de l'atleta agarenc és seguir preparant la Marató de Sevilla. La Festa Major de Terrassa és una de les nominades als Premis Arc 2015. També han estat nominats com a artistes revelació la terrassenca Gemma Humet o el grup Sense Sal. Terrassa ha rebut la placa d'honor del Consell d'Europa pel seu foment de l'ideal europeu. Al llarg dels anys, només 72 ciutats de tot el món han rebut aquest premi. Santiago de Compostela era fins ara l'única ciutat espanyola guardonada. El Consell d'Europa atorga a Terrassa la placa d'honor en reconeixement a la tasca en favor de la construcció europea i pel foment de l'ideal europeu. El membre de l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa, que ha fet entrega de la distinció, ha destacat la vocació europea que sempre ha demostrat Terrassa i que ja se li ha reconegut en dues ocasions més. Terrassa té un expedient exemplar de col·laboració municipal, com molt bé ha glossat el tinent d'alcalde. I és precisament fruit i tributari d'aquesta col·laboració exemplar que avui Terrassa rep la penúltima més alta distinció del Consell d'Europa. La placa d'honor del Consell d'Europa és una distinció que agraïm profundament i que se suma, com s'ha dit, a la bandera d'honor i al diploma europeu que l'Ajuntament de Terrassa va rebre els anys 2009 i 2010. Són distincions que ens refermen en una clara i una rotunda vocació europeista, expressada a través de la presència i del treball que fa la nostra ciutat en nombroses xarxes europees en molts àmbits. Això ha estat una constant des de fa molts anys i seguirà sent així. L'acte institucional s'ha revestit de tota la solemnitat necessària per rebre el premi, aquest dimarts al vespre al Teatre Principal. Terrassa és l'única ciutat de l'Estat espanyol entre els 7 municipis reconeguts d'un total de 49 estats membres. Al llarg dels anys, només 72 ciutats han rebut aquesta distinció. Santiago de Compostela, l'única ciutat espanyola. I com a demostració de la vocació europea de la ciutat, a l'acte també s'han lliurat 22 beques d'estudi de 700 euros per a estudiants de secundària i 15 de 950 euros per a estudiants de batxillerat. També s'ha atorgat un ajut de 3.000 euros per a un projecte educatiu de l'Escola Bressol Moisès i un altre de 1.500 euros per a un projecte de voluntariat de l'Institut Ègara. Les 9 beques per a pràctiques a l'estranger per a graduats en cicles formatius de grau superior s'han reconvertit aquest any en complements econòmics de beques Erasmus+. La ciutat complementa amb 300 euros la beca concedida per la Comissió Europea a la Cambra de Comerç de Terrassa de 700 euros per alumne. Les persones seleccionades faran una estada de pràctiques de 2 mesos en una empresa a l'estranger. L'acte s'ha acabat amb la interpretació de l'himne d'Europa a càrrec del Quartet Nocturn de Cant i Corda del Conservatori de Música. Després, tots els becats s'han fet la foto de família amb les autoritats a l'escenari del Teatre Principal. Els ajuntaments de Terrassa i Matadepera demanaran conjuntament a la Diputació de Barcelona que completi la construcció del carril bici i vianants entre els dos municipis, prioritzant el tram que va des de l'avinguda La Setània de Terrassa fins a la primera rotonda. Així ho han decidit els seus alcaldes, Jordi Ballar i Mireia Solsona, en la reunió que han mantingut avui al migdia a l'Ajuntament de Terrassa. En demanen que s'acabi l'execució iniciada el 2011, ja que milloraria la connectivitat amb la nova estació dels ferrocarrils de la Generalitat a Can Roca i també que
Terrassa s'inclogui en la zona tarifària 2. També reivindicaran al Ministeri de Foment que no es paralitzin ni es retardin més les obres de l'autovia orbital B40 al quart cinturó. Els dos alcaldes veuen el retard en aquestes obres com desmesurat i consideren que ha perjudicat la mobilitat i la competitivitat de Terrassa i dels municipis del Vallès Occidental. A la trobada també han participat el tinent d'alcalde de Territori, Marc Armengol, i el regidor d'Esport, Dani Nar. Catalunya necessita reforçar les seves dinàmiques per mantenir una posició competitiva. Ho ha dit aquest matí el director general d'Indústria de la Generalitat en la 6a jornada de la innovació a Catalunya que es fa al Centre Laietat. La innovació com a motor de l'economia ha centrat la 6a jornada de la innovació a Catalunya organitzada pel Laietat, una de les parts més importants del sistema d'innovació català. Una vegada més, el Centre Tecnològic ha actuat com a punt de trobada entre el món industrial i l'administració pública per debatre els reptes futurs de la innovació. L'objectiu de la iniciativa és aprofundir en les experiències d'èxit per augmentar la competitivitat empresarial i el seu impacte econòmic. Ens trobem tots junts aquí per compartir estratègies, per sumar esforços, per establir col·laboracions sòlides realment i que nodreixin aquest motor que és de la competitivitat, que és la peça fonamental per la generació de riquesa econòmica i benestar social de tota la societat. Tenim un teixit industrial i un sistema industrial, tenint en compte també el sistema d'innovació de Catalunya, que és competitiu a data d'avui, però que necessita reforçar les seves dinàmiques per mantenir la posició competitiva i, sens dubte, per poder-la millorar. La innovació és i ha de ser el motor de fons d'un procés de canvi de la nostra economia, de creixement en qualitat i competitivitat, de recerca de nous models d'activitat i de consolidació. I avançar en aquest camí ho hem de fer amb decisió, rigor i ambició. És una de les claus de futur de la ciutat de Terrassa i del país. Els responsables de l'administració han coincidit a destacar que Catalunya és un país industrial, format sobretot per petites i mitjanes empreses que han de potenciar les dinàmiques innovadores per assolir les exigències futures del mercat. El PSC vol regular els ensenyaments artístics per fer-los accessibles a tothom. Els membres de la Sectorial Nacional de Cultura dels Socialistes Catalans han aprovat un document que vol regular l'educació artística i cultural a Catalunya. Els membres de la Sectorial Nacional de Cultura del PSC, reunits aquest passat dissabte a la Casa Alegre, han aprovat un document que vol regular l'educació artística i cultural a Catalunya. Els socialistes consideren que només si aquests ensenyaments s'entenen i es tracten com una part constitutiva de l'educació general, seran accessibles a tota la població, especialment als joves. La formació proposa redactar un nou currículum dels nivells de preescolar, primària i secundària, on les arts siguin matèries obligatòries, davant la manca d'estructuració actual que critiquen. L'informe reclama una nova estructura de finançament per a aquests estudis i aposta per un model mix públic-privat. Segons detallen, actualment l'administració local és la que ha cobert en part la falta de recursos davant la demanda ciutadana. Apunten que a Catalunya l'oferta pública d'ensenyaments artístics s'ha articulat a través de les escoles de música, dansa, arts i conservatoris, molts d'ells de titularitat municipal. I amb la finalitat de promoure que les associacions veïnals guanyin influència en el seu entorn, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha decidit portar a la ciutat un projecte de la Confab. Es tracta de dues sessions impartides pel psicòleg i també pedagog Jordi Balcells. Representants d'associacions veïnals de la ciutat, personal tècnic i voluntariat han participat en un programa de la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya per generar influència als barris. L'ha impartit el psicòleg i pedagog terrassenc Jordi Balcells i s'estructura en dues sessions de dues hores, la segona de les quals serà dimarts que ve. En una primera part s'explica a les entitats com poden fer una bona diagnosi de les necessitats del seu territori i quines persones estan al capdavant d'actuacions col·lectives. A partir d'aquí, en el segon bloc, se'ls donen els passos per poder planificar intervencions sabent les oportunitats i les dificultats del barri. Estem en un context de turbulència, de canvi, de desestabilització, d'un futur nou i molt incert. Per tant, ara cal ajudar la gent a que prengui consciència d'això i ajudar-los a pensar, ajudar-los amb informació i amb formació
a que millorin una mica la gestió de la seva realitat personal. Les jornades també estan destinades a persones interessades en projectes per a la gent gran, de salut, educatius i formatius per a joves i infants. La plataforma Afectats per la Hipoteca ha dut a terme aquest matí un nou acte de protesta. Ha estat a l'oficina del Banco Santander al carrer Major, que ha quedat empaparada de cartells i envoltada de camises verdes. Aquesta acció s'ha fet a diverses oficines d'aquesta entitat bancària arreu de l'Estat, en suport dels membres de la PAH a la localitat sevillana de Coria del Río, que porten acampats 198 dies recolzament de les tres famílies en perill de desnonament. El Banco Santander ha denunciat els acampats acusant-los de desperfectes a l'oficina i al mobiliari públic, fet que la PAC nega. Los denuncian por deterioro de la cerradura, dicen que les cuesta 600 euros, mentira, porque nosotros nunca hacemos daño, lo único que hacemos, bueno, es jaleo, que ya lo veis, y ensuciamos. Pero Pacoria les pide dinero ¿por qué? Por eso, porque dicen que han destrozado la oficina y es mentira. Per cert, que els membres de la plataforma Afectats per la Hipoteca de Terrassa seran demà a partir de 11:45 a la plaça Didó per iniciar una de les tres accions que faran reivindicant la ILP de l'habitatge. Demà us ampliarem aquesta informació. Canviem de tema i continuen buscant l'home de 69 anys, veí de Sant Llorenç, desaparegut des d'ahir al migdia. L'home, Vicente R., havia sortit a passejar per la zona de Can Petit i no va tornar a dinar a casa. Cap a les 5 de la tarda d'ahir dimarts, els familiars van avisar de la seva desaparició. Es va posar en marxa llavors el dispositiu de recerca de Can Petit i els seus entorns, inclòs el bosc de Torrebonica. A la nit es va aturar les tasques. Aquest matí s'han reprès amb una patrulla dels Mossos, un helicòpter i una unitat canina de la policia catalana. A més, hi treballen tres dotacions dels bombers de la Generalitat, que hi han afegit també una altra unitat canina. Al migdia, les tasques de recerca continuaven i s'hi han sumat les ADF de Terrassa, Sant Cugat, Sabadell i Matadepera. Durant tot el dia, els helicòpters han estat sobrevolant la zona sense sort. Aquesta nit es tornarà a aturar la recerca fins demà dijous al matí. Es tracta d'un home amb cabell blanc, d'1,65 m d'alçada i que és veí del barri de Sant Llorenç. La seva família ha informat que no porta documentació a sobre i tampoc telèfon mòbil. L'home vestia, quan va ser vist per última vegada, un xandall marró fosc amb una franja vertical i sabatilles esportives blanques i verdes. Totes aquelles persones que puguin tenir informació sobre el desaparegut poden trucar al 112. A Parc Vallès no s'implantarà un Primark ni tampoc cap botiga del grup Inditex. Per omplir els locals buits del complex d'oci són amb moltes marques. La gerent, però, nega alguns rumors i assegura que les converses es tancaran aviat. El parc encabirà més oferta de comerç i restauració per atraure'n més públic. El Parc Vallès viu una transformació. En els últims mesos han obert nous locals amb èxit de públic com Mercadona o MediaMark, però també en tanquen. El gener Càrting ja ha baixat la persiana i a finals d'any ho farà el gimnàs Virgin. Des de la gerència s'explica que la intenció és continuar sent un parc d'oci, però encabint més oferta comercial, botigues d'equipament de la persona, moda i complements, i ampliar el nivell de l'oferta de restauració. Tot de marques reconegudes i locals de dimensions grans per atraure més afluència de públic. Parlem de moda jove, amb un nivell comparable a l'outlet, és a dir, amb un nivell d'etiquetatge baix. La rumorologia ha fet sonar algunes marques que la gerent del Parc Vallès descarta. Se n'ha parlat de Primark, s'ha parlat d'Inditex, és a dir, tot això és rumorologia, com tu molt bé deies, que no s'està materialitzant dins d'aquestes negociacions que parlem. Gàndara també creu que el complex d'oci no es pot emmirallar en cap centre comercial existent a Catalunya. Arribar fins a centres de la categoria de la Maquinista o de la Roca, com s'ha dit, requereix més espai, requereix altres condicions que avui en dia Parc Vallès no té, que no vol dir que en un futur les pugui arribar a tenir. Però en aquest reposicionament més immediat, que estem parlant 2016-2017, no serà així. Serà el parc com el coneixeu,
prou unitats, amb unitats de comerç que fins ara no hi havia. En qualsevol cas, a finals d'any o principis del 2016 es materialitzaran els nous contractes. Les noves marques estarien operatives des de Parc Vallès a la primavera o a l'estiu. La infertilitat ha estat el tema que ha protagonitzat la conferència que s'ha fet a la Universitat Politècnica de Catalunya. La doctora especialista en la matèria, Zaida Serrate, ha explicat les causes de la infertilitat i com combatre-la. Es tracta d'un trastorn complex perquè de vegades no hi ha una única causa. La infertilitat es pot combatre i existeixen moltes tècniques perquè la dona es pugui quedar embarassada. Aquesta ha estat la idea expressada en una conferència a l'UPC per Zaida Serrate Navas, llicenciada en Biologia, doctorada en Biologia Celular i professora de la Universitat Autònoma de Barcelona. Els eixos vertebradors de la xerrada han estat explicar què és la infertilitat. La ponent s'ha referit a les seves causes. Es tracta d'un trastorn complex perquè no hi ha de vegades una única causa, com ara els problemes hormonals que poden afectar la producció d'espermatozous. Zaida Serrate s'ha referit a l'existència de moltes tècniques per lluitar contra la infertilitat. Avui en dia hi ha moltes tècniques, des d'aspectes, diguem-ne, més de tractaments hormonals, aspectes més quirúrgics, en depèn de quins problemes d'úter o temes d'aquest estil, o després hi ha altres tècniques com més dirigides, que pot ser inseminació artificial o fecundació in vitro o tècniques relacionades en aquestes dues últimes. La conferència Desafiant la infertilitat ha estat organitzada per l'Associació Alumni Ciència, Tecnologia i Societat Actes de la Politècnica, la qual ha dissenyat un programa d'activitats que comprèn una lliçó magistral cada mes, impartida per reconeguts especialistes de les arts, de les ciències i de la cultura en general. Es tracta d'un programa que està obert a tothom. Repassem a continuació la informació esportiva. Avui comencem parlant d'atletisme. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. I d'un dels atletes terrassens més importants que tenim actualment, Jaume Leiva, que torna a estar en plena forma, no? Torna a estar en plena forma, qui va ser campió d'Espanya de mitja marató. Torna, mica en mica, a estar al nivell que va estar fa un parell d'anys, quan va aconseguir aquest títol de campió d'Espanya de mitja marató i ho va demostrar el passat diumenge en una cursa tan important com és la Veovia de Sant Sebastià. Bona nit. Els dos últims anys han estat una llarga travessia pel desert per a Jaume Leiva. L'atleta terrassenc, però, va demostrar diumenge que està totalment recuperat de la seva lesió al finalitzar en segona posició a la Veovia de Sant Sebastià. L'objectiu és seguir preparant la marató de Sevilla, que li ha de donar el bitllet pels propers Jocs Olímpics. Jaume Leiva torna a estar entre els millors fondistes espanyols. Després de més de dos anys sense competir, l'atleta terrassenc va aconseguir diumenge una excel·lent segona posició a la Veovia Sant Sebastià. Només el plusmarquista nacional de marató, Carles Castillejo, el va superar. El català va recórrer els 20 km en 1 hora, 1 minut i 12 segons. Leiva, que també va fer pràcticament la cursa en solitari, va fer un crono d'1 hora, 3 minuts i 32 segons. El canari José Carlos Hernández va completar el podi. Leiva, que aquest dimarts alliçonava sobre atletisme als alumnes de primària del Col·legi França, valorava amb bona nota aquest primer gran test. Potser no arribava tan entrenat per fer un segon lloc i una bona marca d'hora 3 amb un circuit molt exigent i la calor que va fer. Són d'aquestes curses que et diuen signes un cinquè lloc i l'hagués signat perquè aquest any ens hem juntat 6 atletes de molt nivell, faltaven potser un o dos dels millors d'aquí a nivell estatal i era molt difícil poder fer un podi. La garenga assenyala que va ser valent durant la cursa i que mentalment es va trobar molt fort. La classificació per als Jocs de Rio de Janeiro no és pas una utopia. Per això, Leiva vol exhibir la seva millor versió a la Marató de Sevilla. Penso seguir treballant més dur encara perquè em crec que tinc el nivell i que puc fer una altra vegada resultats molt importants. Saps que pot passar de tot, d'aquí a 4 mesos jo puc millorar molt, ells també, o algú pot caure desgraciadament amb lesions, però està clar que he tornat. Potser fa 6 mesos ningú comptava amb mi, perquè he estat molt de temps a fora,
i ara el nom de Jaume Leiva torna a sortir a les primeres pàgines de resultats. La Veòvia és una autèntica festa per als aficionats del running, tot i que la trista notícia va ser la mort d'un corredor de 31 anys. Leiva anima a provar-ho algun cop a la vida, però amb molt de seny. Cada vegada veiem gent amb objectius més grans sense poder estar preparada. Desgraciadament va passar la mort d'aquest noi de Navarra. Es van donar 300 i pico avisos d'ambulància i més d'11 persones a l'hospital. Això segurament és perquè hi ha gent que no està preparada i se'n va a distàncies que no són les adequades per a aquell moment. La propera cita del Terrassenc serà la cursa de 10 quilòmetres de la mitja marató de Tarragona a finals de novembre. I la línia vermella. Seguim repassant les competicions del passat cap de setmana. Valuosa victòria de l'handbol Terrassa a Molins de Rei, gràcies a un final on els agarencs van estar molt més encertats. Tot i no fer un bon partit, els dos punts permeten als de Jordi Valdivia seguir liderant en solitari la Lliga. L'handbol Terrassa continua invicta i dissabte va encadenar la sisena victòria consecutiva. Sense fer un bon partit, el conjunt que dirigeix Jordi Valdivia es va imposar a la sempre difícil pista del Molins de Rei per 21-24. Els agarencs van anar a remolc durant els primers minuts, ja que no es van saber adaptar bé al ritme baix de partit que imposava el seu rival. Al minut 10, els locals guanyaven per 6-2, però un temps mort demanat pel tècnic terrassenc va capgirar la situació. El Terrassa va saber ajustar millor la seva defensa i va augmentar el seu percentatge en el tir, arribant-se al descans amb empat a 10. A la represa, els de Valdivia continuaven sense trobar-se còmodes a la pista davant un Molins que seguia portant el ritme del partit. Tot i així, els del Baix Llobregat no ho van saber aprofitar per eixamplar les diferències i els agarencs van arribar al tram final amb opcions de victòria. Un parcial final 2-3 va sentenciar. Tot i el triomf, el tècnic de l'handbol Terrassa no estava content amb el joc del seu equip. Han fallado muchas cosas que tengo que solventarlas, pero que la verdad que no ha sido mi equipo, no sé por qué, el motivo. Hoy era un día de esos que no salen las cosas más o menos como uno piensa. No hemos estado realmente en el partido, defensivamente hemos estado fuera del partido y eso es lo que nos ha hecho llegar hasta el final tan igualado. A lo mejor no somos merecedores de la victoria hoy. L'handbol Terrassa segueix encapçalant en solitari la classificació a la primera catalana amb un total de 12 punts. Diumenge els agarencs tenen un autèntic examen en les seves aspiracions d'ascens. Reben a Can Jofresa el segon classificat, el Sant Quirze B. I en voleibol, cara i creu pels dos equips sèniors del Club Voleibol Terrassa. El sènior masculí va caure en 4 sets amb l'Ametlla del Vallès, mentre que el femení segueix comptant tots els seus partits per victòries al darrer en un emocionant partit contra l'Hortons. Cara i creu per als dos equips sèniors del Club Voleibol Terrassa. L'equip masculí va perdre dissabte per un 7-3 amb l'Ametlla del Vallès. Tot i la derrota, el partit va ser molt intens i els agarencs van lluitar fins a final de cada set. Bona prova de l'esperit competitiu del Terrassa són els 3 primers sets, que van ser molt equilibrats. Els visitants es van emportar els dos primers per 24-26 i 23-25, mentre que el tercer el va guanyar l'equip agarenc per 25-23. En el quart, el Terrassa no va poder seguir el mateix ritme i va perdre per 19-25. Els agarencs ocupen la sisena posició a la segona divisió, amb un balanç de 2 victòries i 2 derrotes. Diumenge tenen jornada de descans. A la quarta divisió femenina, el Club Voleibol Terrassa continua invicta i va sumar la 5a victòria a la Lliga. Les de Xavi Debon van guanyar en un emocionant partit l'Hortons, equip que tampoc coneixia la derrota a la competició. El primer set se'l van dur al Terrassa per 25-18, gràcies a un efectiu atac de les agarenques. La desconcentració i la pèrdua d'ordre en el joc van provocar que les visitants guanyessin els dos següents per 20-25 i 14-25. La reacció local va sorgir en el quart set amb un canvi d'actitud de l'equip d'Obon, molt més concentrat en defensa i en atac. El tempteig va ser de 25-19. En el 5è i darrer set, les agarenques van capgirar un marcador advers per imposar-se en el tie-break per 15-13. Amb aquest triomf, el Club Voleibol Terrassa ocupa la segona posició, amb els mateixos punts que el líder, el Sant Fruitós. Dissabte, les de Dobon visiten l'Ametlla del Vallès. Més d'un centenar d'arquers van participar el passat cap de setmana a la primera jornada de la Lliga Espanyola de Sala de Tir amb Arc, celebrada al pavelló de Can Jofresa. La participació del Club Arquers Terrassa es va saldar amb 3 podis.
El pavelló de Can Jofresa va acollir durant el passat cap de setmana la primera jornada de la Lliga Espanyola de Sala de Tir amb Arc, que també era la segona de la competició catalana. El Club d'Arquers Terrassa, organitzadors del campionat, va aconseguir 3 podis. En modalitat d'arc nu, l'agarenc Sergi Cebrián va finalitzar en tercera posició amb un total de 277 punts, a només 2 del líder, Juan Pedro Serrano, del Despí. També cal destacar l'actuació d'un altre dels arquers locals, Jordi Martínez, que va sumar un total de 261 punts i va finalitzar en 7a posició. En categoria femenina d'aquesta mateixa modalitat, la també terrassenca Marina Corbella va sumar 195 punts i va finalitzar en 7è lloc. S'hi va entrar en podi en categoria cadet Sara Arenas, que va acabar segona amb 114 punts. El tercer podi per la delegació garenca va ser per a Francesc González en arc compost, en la categoria de veterans. L'arquer va ser segon en totalitzar 548 punts, 3 menys que el guanyador Jordi Madí del Sant Celoni. Rafael Sales, amb 439 punts, va acabar setè. Finalment, cal destacar el brillant debut d'Albert Ortega en arc olímpic. L'agrenc, després d'una gran regularitat, va finalitzar en 8è lloc amb 508 punts. En categoria novell d'aquesta mateixa disciplina, Fran Núñez i Natàlia Belquina van empatar a 488 punts a la 5a i 6a posició, respectivament. La penya barcelonista 1900 celebra el proper diumenge el seu 60è aniversari amb el tradicional dinar al restaurant Imperial. L'alcalde Jordi Ballart i el regidor d'Esports, Dani Nar, han visitat aquest migdia el local de la penya en aquesta trobada institucional que cada any s'acostumava a fer a l'Ajuntament. S'han reunit també amb la presidenta de la penya, Mari Carme Florenza, i també amb socis de l'entitat, amb els que ha repassat l'actualitat de l'associació i també del Futbol Club Barcelona. La penya barcelonista 1900 compta amb 450 socis i programa anualment sortides culturals, a banda d'oferir els habituals desplaçaments als partits del Barça. El dinar del proper diumenge hi participarà la coral Sinfònics. Han estat 60 anys, amb alts i baixos, sempre a remolc també dels resultats esportius del Barça. Allà hi ha hagut una muntanya russa, hi ha hagut èpoques més bones i més dolentes, però als anys 70 i 80, dolentíssims. Dolentíssims perquè no es feien diners per anar... Ara fem més autocars. Una entitat històrica de la ciutat, centenària, i el que hem considerat és que en lloc de venir ells aquí poguéssim conèixer també el seu local, com fan la seva activitat, perquè jo crec que al marge de la seva afició pel Barça i de la seva afició esportiva, sobretot també aquest és un espai de trobada d'una gent que també al llarg de l'any estan molt implicats en la ciutat. Aquest diumenge fan el seu acte més important de l'any, que és aquest dinar, i per tant, com sempre, des de l'Ajuntament el que intentem és recolzar-los al màxim. Bé, una de les entitats més solera que tenim aquí a Terrassa, aquesta penya barcelonista 1900, Laura, i en aquest tradicional dinar de germanor que tindrà lloc el diumenge. Molt bé, doncs ens expliques més coses. Més coses demà. Demà, gràcies, Joan, bona nit. Representants i mànagers catalans han nominat la Festa Major de Terrassa als Premis Arc. Els guardons es lliuraran el 14 de desembre a la Sala Bars de Barcelona. Entre els nominats a millor artista revelació també es troben els terrassens Sense Sal i Gemma Humet. La Festa Major de Terrassa és una de les nominades als Premis Arc 2015 que atorga l'Associació de Representants Promotors i Mànagers de Catalunya. Entre la dotzena de nominats als Premis, la Festa Major de la ciutat entra en la categoria de millor programació musical de Festa Major. Amb grups com els Catarres o els Gertrudis, només dues de la vintena d'actuacions que es van programar en la passada edició. La Festa Major competeix en aquesta categoria amb les programacions a les Festes Majors de Mataró, Valls i Lleida, que també estan nominades. Als nominats se'ls reconeix la qualitat i diversitat de la programació ofertada. La guanyadora de la passada edició van ser les Fires de Sant Narcís de Girona. D'altra banda, la cantant terrassenca Gemma Humet i el grup Sense Sal, format per 8 músics, també terrassencs, han estat nominats com a artistes revelació en aquesta edició dels Premis. La programació musical de la Festa Major de Terrassa es dissenya cada any seguint criteris d'actualitat, demanda i diversitat, perquè tots els ciutadans trobin algun concert del seu gust durant els dies de la festa més gran de la ciutat.
Cinesa Parc Vallès ha acollit l'estrena de Barcelona Nit d'Hivern. L'acte ha comptat amb la presència d'alguns dels protagonistes d'aquesta producció catalana dirigida per Dani de la Orden, que dona així continuïtat a l'èxit de les enginyoses històries creuades de Barcelona Nit d'Estiu. Els cinemes Cinesa de Parc Vallès han acollit aquest dimarts la preestrena de la comèdia romàntica Barcelona Nit d'Hivern. L'acte ha comptat amb la presència d'alguns dels protagonistes d'aquesta producció catalana dirigida per Dani de la Orden, que dona així continuïtat a l'èxit de les enginyoses històries creuades de Barcelona Nit d'Estiu. El que ho sembla és la fórmula, és a dir, una nit, històries d'amor, proximitat i amor i humor, i aquí són històries més adultes i hi ha més en joc, és a dir, passen més coses. No es centra només en els sopars, amb les petites mirades, sinó que els personatges fan moltes més coses per recuperar o guanyar la persona que tant s'estimen. La trama té lloc a la mateixa ciutat, Barcelona, però aquesta vegada durant la Nit de Reis. Una vegada més, personatges divertits i commovedors viuen històries d'amor romàntiques, esbojarrades i, en ocasions, agredolces. La meva història continua, seguim en el pis, ara entren dos personatges nous, que és l'Aina Clotet i l'Artur Busquets, i els dos altres companys tenen una història amb aquesta repartidora, que és l'Aina Clotet. És un equip jove, el Dani és un gran director, era molt fan de la primera pel·lícula, que la tenim aquí, i quan em van dir de participar a la segona, doncs no vaig dubtar. Berto Romero, Clara Segura, Montserrat Carulla, Alberto San Juan, Àlex Moner i Abel Folk són només alguns dels protagonistes de les 6 històries que ens relatarà Barcelona Nit d'Hivern. Després de la presentació aquesta setmana a diverses ciutats, la pel·lícula arribarà a les sales de cinema el proper 4 de desembre. Barcelona Nit d'Hivern. El amor no existe. Doncs amb aquesta notícia sobre Barcelona Nit d'Hivern ens acomiadem. Recordeu que teniu més informació al terrassadigital.cat i també al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi molt bé. Bona nit.